L'edifici del Centre d'Acollida Turística de Berga, que mai ha estat obert al públic, podria acollir l'esperada estació d'autobusos de la ciutat si prospera la iniciativa que porta a terme el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya, que estudia quin ha de ser el millor emplaçament per a aquesta estació. Tot i això, sobre la taula es tenen altres 4 opcions i una d'elles continua sent la de deixar-la a la part sud de la Rasa dels Molins. Si finalment es tria l'opció d'utilitzar el CAT, s'acabarà amb un problema, ja que aquest equipament, que va guanyar la ciutat amb el govern del tripartit, mai ha obert portes, ja que l'edifici no disposa ni de l'escomesa de llum, aigua potable o de recollida d'aigües residuals. Diferents empresaris van demanar en el seu dia poder utilitzar aquest equipament com una agrobotiga, una proposta que sembla es va descartar. Ara l'equipament, que va costar gairebé 1 milió d'euros, podria ser la seu de la futura estació. Tot i això, faria falta endreçar la circulació de vehicles i especialment la d'autobusos per la C16, fent possible el gir a l'esquerra, creant una rotonda o fent l'entrada dels autocars per la zona sud de la ciutat. El Departament de Territori i Sostenibilitat ha explicat també que el projecte es troba en una fase inicial i en la tria d'una de les 4 opcions també hi participa l'Ajuntament de Berga, que tindrà l'última paraula.